El Lluquet i el Rovelló, Satanàs, Llucifer o la Isabeló i el Getzè. Tots ells han estat sobre l'escenari del Teatre del Casal de l'Espluga. S'han avançat a les dates de Nadal per presentar un nou treball en què també en són protagonistes. La història dels pastorets i la samarra d'en Getzè. Es tracta d'un nou conte infantil que edita La Musca amb el text de David Ortín i les il·lustracions de Joan Vizcarra. La publicació s'afegeix a la col·lecció Merlet i s'inspira en les representacions de l'Espluga, partint de l'obra de Josep Maria Folch i Torres però presentant una nova mirada. La història sempre ja la sabem, doncs fer una cosa diferent i també perquè donar-li un toc d'humor, un humor bàsic de nens, humor blanc, però una mica d'humor i que la gent faci un somriure almenys. La presentació va tenyir el teatre amb l'ambient propi dels Pastorets. Desenes d'infants s'ho van mirar de prop sobre l'escenari. D'entrada va ser complicat cridar la seva atenció, però l'aparició dels personatges va capgirar la situació. Diversos dels protagonistes dels Pastorets de l'Espluga i, per tant, també del conte, van donar vida al nou relat. Bé, molt representatius i m'ha agradat les vinyetes, tots els dibuixos són molt característics i són molt bonics per la canalla, s'hi entretenen molt. Els Pastorets i la samarra d'en Getzè és un producte fet i cuinat a la Conca de Barberà, que projecta una història coneguda arreu, però també amb alguns trets locals. Estem donant a conèixer un patrimoni que tenim, que són els pastorets, que molts pobles de Catalunya estan presents, i en especial els d'aquí l'Espluga, que a més tenen la peculiaritat de fer servir la barretina musca, que d'aquí ve el nostre nom, de fet. Un conte com el que es presenta avui és fantàstic perquè és una altra manera d'aquesta tradició fer-la arribar a diferent gent i que tinguin una altra manera de portar-se-la a casa, que per molta gent els Pastorets i el Nadal són pràcticament el mateix. Els personatges de carn i ossos tornaran el 25 i el 29 de desembre, l'espectacle que cada 2 anys atreu centenars d'espectadors del Camp de Tarragona i que enguany, l'1 de gener, també es podrà veure per TAC12. Fins llavors, el somni nadalenc despertarà entre les pàgines d'aquest nou conte.